Ara amb tots vosaltres una Nadala molt especial. Hi havia un espanyol que no ho tenia clar, deia que el català era un dialecte del castellà i que els catalans érem espanyols diferents, degut a Vandellós o a la TV3. És que penses, Francisco, que els catalanets no tenim llengua pròpia i venim dels bolets, que l'infos Felipsenque, després de que el francès li posés als exèrcits, doncs ells no feia el pes. En veure la matança que els valents defensors li feren els gavatxos, prengué la decisió de prohibir a les cases tots els ganivets, no fora que un dels nostres se'l tallés a trossets. Desperta ferro corre, desperta ferro va, que els catalanets volem països catalans. Desperta ferro va, que els almogàvers volem països catalans. Nascuts per l'endavant, buscant la llibertat, tot ho volem provar, sense cap pecat. Trencarem els esquemes, canviant les maneres que ens han imposat. Nosaltres vindrem darrere quan tu ja hagis marxat. Potser serem millors, això no ho pots parar. No veus que ja ho intento, deixa'm fer el que... No! Penso no, som joves, som rebels. No! I el Premi Especial Sant Miguel és per Artur Mas, per al seu comentari de que donarà suport a la independència si la voten un 66% dels catalans. Uau! Molt bé! Amb patriotes com tu i no necessitem el PP. En Pujol diu que jo prengui Moritz i tu, Duran, prenguis Sant Miguel. Així els tenim tots ben enganyats. Sabio plan. És la carta que ha enviat un ciutadà al Punt. Dir sí, però voler no. Artur Mas va i diu que donarà suport a la independència si la voten un 66% dels catalans. Ep, això és molt més que la majoria, que és un 51%, i és molt més que les normes imposades per la Unió Europea per a Montenegro, que van ser d'un 55%. Però alhora és un insult per als que volem ser lliures. Què vol dir, senyor Mas? Que si un 60% volem la independència, el 40% restant la podran vetar? És un greuge democràtic, amb un punt de vista centralista i regionalista, que evidencia que quan Artur Mas diu que vol el màxim sobiranisme, la independència, en realitat, amb les condicions que posa, està dient que no la vol i que fa prevaler els drets dels centralistes en relació amb els que volem un país lliure. No! Companys de Convergència I Unió. Els d'Esquerra m'han tornat a demanar si vull ser president. I a canvi hem de proclamar la independència de Catalunya. I com que ja n'estic fart d'estar-me aquí menjant-me els mocs, he decidit acceptar. Des de fa mitja hora, Catalunya és independent. ¡Cajamá! ¡Ante muerto que sencillo! Però que és broma, tòtil, que és un gag, no ho veus? Com vols que Convergència proclami la independència? ¡Ah, qué susto! Oye, ¿y esa mancha que lleva en la americana? Esto es una cagada de Colom, como la que llevaba este en la calota. Vinga, va, passa, tira, que este no és tu gag. Bé, com us anava dient, Catalunya ja és independent. Llavors ja és definitiu que mai no arribaré a ser ministre d'Afers Exteriors d'Espanya, punyeta! Va, calla. Tu, que tenim molta feina i un país nou de trinca. A veure, estadistes, una pluja d'idees, ja. Ja ho sé. Podríem demanar l'annexió a Espanya. Sí, i un cop fóssim espanyols podríem demanar l'autonomia, tu. L'Estatut, ja ho veig. Ei, però fem-ho bé, eh? Tanquem la negociació a l'últim moment i a la baixa. Ja veig la foto a la Moncloa. Sí. I a més pactarem un nou sistema de finançament molt manqui. I així cada 4 anys podríem muntar el pollo per demanar més finançament. Oh, això de la sobirania m'està posant catxondo, tu. Vaig a trucar en Zapatero. Visca Catalunya! Visca! No, sí. Encara l'estrenarem algun dia.